Hem optat per la cooperativa per l'estructura horitzontal en què tots els socis tenen el mateix pes. Tothom que està dintre de la cooperativa té un vot, les coses es consensuen i decidim entre totes la feina que fem i de la manera que ens organitzem. Em va semblar que la cooperativa era el que més s'ajustava al concepte de vinga, nois, anem a fer una cosa nosaltres. El fet d'ajuntar-nos en un mateix taller fa que entre nosaltres ens podem comunicar, els projectes els agafem en comú com a cooperativa. El fet de fer-nos cooperativa, la Generalitat està molt implicada perquè som una empresa d'economia social. No estàs dins el circuit de l'empresa pura i dura, sinó que et sents una mica arropat per un teixit de gent que no només mira el benefici, sinó que mira que tot tingui un sentit.